una vocació de proximitat, justament perquè l'ús intensiu de la via pública genera la necessitat de tenir més proximitat policial, més informació i alhora també més activitat preventiva. L'objectiu és prevenir i reduir els fets delictius en els llocs que són especialment estratègics. Hi ha hagut respecte al 19 un 77% més de patrullatge en l'àmbit del comerç i de l'empresa. Doncs es recupera un programa operatiu que s'atura en època de pandèmia per la situació que hi havia en aquell moment, perquè no hi havia festivitats, no hi havia celebracions, no hi havia comerços oberts, etc. Es recupera en un context ara econòmic i social de festes de Nadal, on la ciutadania té ganes de gaudir amb seguretat d'aquestes festes i nosaltres, com no pot ser, com a servidors públics i com no pot ser d'una altra manera, tenim l'obligació i la missió de garantir el lliure gaudi d'aquestes festes amb seguretat.